A veure, la pregunta que... La contesta que jo et dono com a plataforma. Mira, la plataforma ja vam fer una declaració dient que per a nosaltres la via estatutària està superada, està en via morta. És a dir, la plataforma del dret a decidir no defensarà l'Estatut, perquè per nosaltres la via estatutària està en un atzucar, en un camí sense sortir, en un carreró. Per què? Això ja ens ho ha demostrat el tema finançament. Encara que es compleixi l'Estatut, ja no és suficient. Per tant, nosaltres sortirem al carrer per defensar, com diu la campanya, el dret a decidir, però no l'Estatut.